ordenances fiscals i no entén per què ara el PSC es queixa. Pep Calar ha manifestat que els tres grups són responsables directes d'aquest augment. Remarcava que Esquerra va votar en contra d'aquesta proposta a causa d'aquests augments desorbitats i recordava que la resta de grups van votar-hi en contra però per altres motius, no per discrepàncies amb les pujades. Esquerra ja va denunciar aquests augments al ple d'aprovació de les ordenances i va proposar la seva congelació. El govern de Convergència i Unió, amb l'ajuda del PSC i Partit Popular, van aprovar unes ordenances fiscals que bonifiquen les empreses i que compensaven la caiguda d'aquests ingressos amb la pujada de taxes a les famílies. Esquerra defensa que en un moment de crisi s'havia de congelar els impostos, com a molts altres ajuntaments de la comarca, i no carregar a les famílies. En un moment de crisi que les famílies estan patint com tothom, no creiem que sigui una política gaire social el fet de fer aquests increments precisament amb les famílies que acaben de tenir fills i que tot és tot un món, diríem, econòmicament també diferent i que consta fer quadrar els números. No creiem que s'hagi de carregar per fer quadrar un pressupost perquè el que es vol és bonificar les empreses, no? La puja del preu del servei de llars d'infants és del voltant d'un 70% i, segons Calar, està provocant la fugida dels usuaris a les llars privades o a d'altres poblacions. Pep Calar demana que tots els altres grups es comprometin a fer marxa enrere en aquesta qüestió i a retornar els preus del servei de les llars d'infants als vigents l'any passat. D'altra banda, aquesta setmana els republicans han presentat també els eixos del seu programa pel que fa a la promoció local. Ho feien davant de l'Oficina d'Informació Turística al costat de la Casa de la Vila. Jordi Rossell va ser l'encarregat d'explicar que aposten per potenciar el turisme i sobretot l'enoturisme com a eix de dinamització econòmica de la vila. En aquest camp han de jugar un paper molt important el Vinzeum, la marca Vilafranca Capital del Vi, com a identificadora de la nostra realitat. Per Esquerra, les tradicions i el folklore vilafranquins concentrats en la Festa Major també es poden considerar un pol molt important d'atracció pel turisme. A la Festa Major creiem també que hem d'apostar-hi plenament, que també és un pol d'atracció de molta gent, i tenim que estem treballant perquè sigui considerada Patrimoni de la Humanitat per part de la UNESCO. Al igual que també total suport per part d'Esquerra a treballar perquè Vilafranca sigui la capital de la cultura el proper 2014 i, si no, en properes edicions, que això també farà que ens vingui més gent. És a dir, hi ha tot un ventall d'oportunitats que tenim davant que val la pena aprofitar-les, perquè tot això el que farà és portar gent a Vilafranca, portar gent a la comarca, i això vol dir portar també diners a Vilafranca i portar feina a Vilafranca. Finalment, Rossell comentava també que des d'Esquerra consideren que a la Girada cal instal·lar-hi un centre d'oci, més que no pas un centre comercial. Un centre, però, que en tot cas podria encabir aquella oferta comercial que no cabés al centre de la vila. De totes maneres, remarquen els republicans, es tracta d'una iniciativa privada i que caldrà estudiar quines són les propostes que es fan.